des de les dades clíniques, amb les situacions d'especial cura, a pacient crònic complex, se'ns obre aquesta valoració per poder incloure'ls. Jo sempre recomano fer-la de dalt a baix, anem part per part. Començaríem valorant si té una multimorbiditat o una malaltia greu, i això ho podem saber mitjançant que té un CRG superior o igual a 7 amb 2 ingressos al darrer any, o un CRG 5 o 6 amb 3 ingressos, o també a criteri del professional. Si el que nosaltres primer volem veure quins pacients tenim amb un CRG 7, 6, per poder fer una mica un triatge de quins pacients podrien ser candidats a incloure's com a PCC, aquí tenim registrats quins ingressos tenen. Recordeu sempre que en aquesta part d'aquí del superior tenim registrat el CRG amb el grau i el nombre d'ingressos i el tant per cent de possibilitats que té de reingressar. Per treure aquests llistats de pacients amb patologia CRG, ens n'anem a dades clíniques, llistats, i en el llistat usuari CRG. Aquí podem fer la tria, i aquí, de 7, 6, una mica com nosaltres creiem que és més oportú. Quan ja el tenim triat, podem fer la cerca directament, o fer-la més completa encara, amb el nombre d'ingressos que vulguem, o inclús el nombre de risc de reingrés. Un cop hem fet aquesta cerca, aquí ens sortiria el llistat de pacients amb aquestes dades. En aquest cas hem triat un CRG 6 amb més de 2 ingressos, i aquí ens sortiria aquest llistat. També hi té cabuda el criteri del professional. Pot ser un pacient que tingui una sola patologia però que és molt greu i que per tant té una demanda assistencial nostra alta, i que nosaltres, com que ja estem avançats a la seva patologia i estem molt alerta, el pacient ens avisa, doncs ja el tenim una miqueta orientat i per tant podríem fer la tria de criteri professional. Si seguim amb aquest criteri de fragilitat, se'ns obre una mica aquestes escales on les podem anar registrant, i això ens dona molta informació de quin és l'estat del pacient. Pacients ad hoc ja fem aquestes escales, però amb aquests pacients també les hem de tenir registrades. En aquesta valoració, si et sorprendria que aquest pacient es morís en els propers 12-18 mesos, de vegades val la pena clicar que no em sorprendria per poder-li passar l'instrument NECPAL, perquè a vegades ens veiem més d'una sorpresa. Pacients que d'entrada diríem que sí, que em sorprendria, però que quan passem l'instrument NECPAL ens veiem més d'una sorpresa. Aquí el tindríem, se'ns obre, recordem que ens identifica persones en situació de malaltia avançada, i aquí podem anar passant una miqueta punt per punt. Si necessita una atenció pal·liativa, aquests indicadors de severitat i progressió, marcadors nutricionals, que hi hagi una comorbiditat amb més de 2 patologies concomitants, o inclús hi ha criteris més de severitat i progressió de patologies, una malaltia oncològica, una pulmonar crònica, i quan ho anem marcant també és una manera de revisar que realment aquesta patologia és molt més avançada del que inicialment havíem parlat. Llavors, un cop ja hem fet totes aquestes una mica triatge, li hem passat el NECPAL, nosaltres podem decidir si és un pacient PCC, si és un pacient MACA, o realment el descartem perquè no compleix cap d'aquests criteris. En aquest cas, era un pacient MACA i ja es queda aquí marcat, veieu que queda aquí marcat amb aquest color groc. Una altra manera de poder registrar aquesta patologia és des de la intel·ligència activa, activant un programa nou. Aquí tenim marcat com l'activaríem. Aquí en els programes de salut faríem una cerca del PCC. Ja l'hem trobat, el cliquem i l'incloem mitjançant aquest mes, aquest programa seleccionat. Un cop l'hem clicat, ens demana el motiu. Posem el motiu i acceptem. I ja el tenim inclòs
com a pacient crònic complex, un programa nou. El trobem a intel·ligència activa, ja activat, com veieu aquí, estat de cronicitat complexa, i a la banda dreta el programa. Si obrim aquesta, ens surten els testos, com hem vist anteriorment, que també ens sortien. Si el que hem inclòs en el programa és un MACA, el que veiem és aquest estat de cronicitat avançada i a més també el control de símptomes. Com veieu aquí, tenim aquest estat de cronicitat avançada, els testos, i com comentava, en aquest control de símptomes, si el descliquem, el que fem és totes aquestes escales. Això ens pot servir per anar fent el control de símptomes d'aquest pacient, doncs per anar veient la seva evolució. I ja el tenim etiquetat. Aquí tenim el PCC, però també podria haver sigut un mapa. Una cosa molt interessant és recordar-vos que en aquesta icona d'informació, si la cliquem, se'ns obre aquest díptic que parla de l'atenció a pacients amb situació de complexitat i ens va explicar una miqueta els criteris de PCC, de MACA, quines recomanacions, i és molt interessant que el llegiu.